La dedicació d'un espai públic, en aquest cas places o carrers, és un dels màxims honors que un poble pot oferir. I per això és l'Ajuntament el que és responsable de donar, i si és el cas, canviar els noms dels carrers, no sols en un sentit ètic, sinó també legal, ja que n'hi ha diverses sentències que obliguen els ajuntaments a complir l'anomenada Llei de Memòria Històrica. Més concretament, el seu article 15 que diu: les administracions públiques en l'exercici de les seues competències prendran les mesures oportunes per a la retirada d'escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació personal o col·lectiva de la revolta militar, de la guerra civil o de la repressió de la dictadura. Malgrat que al principi de la democràcia, en els anys posteriors a la transició, se canviaren molts noms dels carrers i les places d'aquest poble, encara resten alguns símbols. Concretament, el carrer Severino Aznar, que fou un col·laboracionista en les dues dictadures i procurador en la dictadura, les plaques franquistes dels edificis de protecció oficial que va construir el Ministeri de la dictadura, el Ministeri de Vivenda, el Col·legi Públic González Gallarza, que fou general de l'Exèrcit i ministre de l'Aire de Francisco Franco, i les falles 18 de juliol, dia de l'alzamiento militar, i Genovés, no en honor a cap pilotari, sinó a Eduardo Genovés Amorós, que fou procurador en les Corts. Per si les sentències i les lleis no foren suficients, en la passada legislatura el grup Bloc Els Verds va presentar una moció per afavorir el canvi de noms dels carrers que feien homenatge al període franquista. Aquella moció es va rebutjar amb els vots en contra del Partit Popular i l'abstenció del Partit Socialista, al·legant que no s'havia fet una consulta ciutadana. Curiosament, poc després se canviava el nom a la carretera d'Aldaia per la d'Adolfo Suárez sense que ens coste que n'hi hagi hagut ninguna consulta ciutadana. El 2016, l'any passat, Esquerra Unida també va fer una altra moció de retirada de símbols franquistes, centrant-se principalment en les xapes, que es va aprovar per unanimitat, però de la que ens costa, ho preguntarem en un ple posterior, si s'havia fet alguna cosa i ens digueren que no. També preguntarem si s'havien acollit el govern alguna de les ajudes per a la retirada de símbols. La resposta també negativa. Però mai és massa tard i és l'hora de posar-se mans a l'obra, començant precisament per el carrer Severino Aznar, que sí que és competència totalment de l'Ajuntament. Per això fem la proposta concreta d'obrir un període d'informació o consulta participatiu a tot el poble, iniciar l'expedient de canvi de nom, obrir el termini de 30 dies d'exposició de l'acord i recabar informació del veïnat afectat. Optar a ajudes, tenim així algunes que han iniciat ben recentment i hem presentat en registre ajudant el govern a que n'hi hagi ajudes econòmiques. I això quant a el carrer. Després d'haver fet això, entraríem en una segona fase de fomentar i ajudar, en cap cas obligar, a canviar els noms de les falles 18 de juliol i Genovés, així com el Col·legi González Gallarza. L'Ajuntament no és competent per a canviar els noms, però sí que pot fomentar i proposar i ajudar, si decideixen finalment canviar el nom, amb ajudes econòmiques i d'informació, compartint informació, per a que canvien de nom. Esperem que aquesta moció isca també per unanimitat, ja que davant la crítica del Partit Popular de la possible subjectivitat de si un nom és franquista o no, i la proposta que acabem de fer, l'esmena del Partit Socialista, que s'ha aprovat, davant d'això isca la proposta aprovada per unanimitat. Res més, moltes gràcies.